Bona nit i bona festa major. Bé, avui comencem una festa que aquest any ha començat una mica abans d'hora, no? I normalment comencem al voltant del 15, aquest any, com que cau en dimecres, doncs ho comencem una mica abans per aprofitar també aquest cap de setmana i que també doncs, tota la gent que ens ve a l'estiu i que vulguin aprofitar doncs, una mica aquest dissabte i diumenge que hi haurà ball, doncs també podran venir a ballar i podreu disfrutar tots junts. Aquest any, com sabeu, el pregoner doncs, és una persona que està molt vinculada amb una entitat que celebra el seu 50 aniversari. Normalment, els pregoners que fem doncs, tenen alguna relació amb el barri on estem, en el nucli on estem, i aquest any doncs, hem triat el bàsquet, perquè és l'entitat que està doncs, aquí en el nucli de Segur, i porta ja 21 anys en el pavelló de Segur. I com em deia abans el nostre pregoner, doncs, segurament molta gent encara no sap avui dia on està aquest pavelló, no? I precisament doncs, és una mica per donar difusió i per donar també doncs, una mica de coneixença de que realment doncs, aquest esport arrelat en aquest barri, porta ja, com he dit, 21 anys, i avui celebren, doncs, aquest any celebren el 50 aniversari d'entitat. Una entitat que la va fundar el Josep Païssa fa 50 anys i després han passat molta gent que se n'ha fet càrrec. Han passat, va ser el primer equip, va ser un equip femení en el que hi van aparèixer doncs, diferents persones, entre elles també la meva mare, però també en destacaria una altra, que va ser també una altra persona molt vinculada amb aquesta entitat, que va ser la Carme Sans, que durant molts anys doncs, va ajudar que aquesta entitat pogués formar una sèrie de nens i nenes en aquest esport, en el bàsquet. També va passar el Jordi Albi. El Jordi Albi va ser una persona que jo diria que va tenir una visió de futur important per aquesta entitat, perquè realment va fer doncs, que aquest esport iniciés a les escoles, s'introduís a les escoles, i això va ser doncs, un fenomen que va ser pioner en el nostre municipi, perquè un esport com el bàsquet va permetre créixer davant del futbol i de l'hoquei, que són els dos esports que tradicionalment havia tingut el municipi. El bàsquet, com he dit, arrelat aquí a Segur. Després del Jordi Albi va venir també el Pep Ferrer, que és una persona també d'aquí Segur i que va estar molts anys doncs, també portant el bàsquet i dedicant-hi molt de temps i molt d'esforç, com he dit, a formar amb aquests nanos. I tots ells doncs, s'han pogut criar i s'han pogut formar com a persones, no només com a esportistes, gràcies doncs, a persones que ho feien d'una manera altruista i una manera desinteressada, com són tots els que he dit. El nostre pregoner és un d'ells, és el que va agafar el relleu del Pep Ferrer, és l'Enrique Vázquez, i també doncs, aquest any, doncs, amb representació del bàsquet i també doncs, d'aquest 50è aniversari, li hem demanat que faci ell el pregó. I ja sé que en principi doncs, no parlarà de bàsquet, tot i que el motiu és aquest, no? Sinó que parlarà una mica doncs, les festes de Segur. Per tant, jo li donaré pas perquè comencin ja doncs, aquestes festes i esperem doncs, que pugueu gaudir, pugueu disfrutar de tots els actes que es fan. Hem intentat que siguin unes festes doncs, que tinguin tot tipus de representació, d'edats, d'actes per tothom i de festes en general doncs, que puguem venir i puguem gaudir tota la família. I per tant, doncs, esperem que aquest any, doncs, tot i que ja dic que comença una mica abans, esperem doncs, que les puguem gaudir com hem fet tota la vida. Us deixo amb Enrique Vázquez. Bona festa major. Bona nit a tothom. Benvinguts als visitants d'aquí de Segur, que passeu vacances, cap de setmana, i benvinguts també als veïns d'aquí de Segur de Calafell. Avui encetem la festa major. La festa major de Segur de Calafell. Fa uns dos anys que s'ha adelantat una mica, sobretot perquè els visitants puguin gaudir d'aquesta festa major d'aquí de Segur. També Segur, tot el que dir, és jove, en què als anys 60 va començar a créixer molt de pressa, s'ha mantingut en el que és la gent que viu aquí a Calafell i especialment aquí a Segur. Dic que és jove perquè en el meu dia a dia amb el bàsquet, les hores que passo al pavelló Jaume Vilamajor, veig moltes parelles joves que venen a preguntar perquè els seus fills volen fer esport.
són parelles joves que millor fa 3 mesos, 4 mesos, un any que viuen aquí a Segur. S'han vingut d'Hospitalet de Barcelona, de fora d'aquí de Calafell Segur, i prefereixen viure aquí i els seus fills volen que facin esport. Nosaltres, com a Club Bàsquet Calafell, el que volem també és això, que la canalla faci esport, que omplim els nostres equips i que la majoria dels jugadors que tinguem siguin gent d'aquí del poble. També per això dic que Segur és esportiu. Tenim aquest port on es poden fer moltes activitats. Tenim aquest passeig superllarg on la gent va en bici, on la gent va a córrer sota els matins i també es fa bàsquet, clar. A un pavelló que és una mica desconegut. En trobo gent de Tarragona que ve a jugar contra els nostres equips i pregunten aquí a Segur on està el pavelló aquest d'on fa bàsquet. I la gent, molta gent d'aquí no ho sap. O els envien al pavelló de Calafell on es fa el hockey. Però bueno, el cas és que estem aquí per començar la Festa Major de Segur. El pavelló, perdó. Us tinc que dir, gaudir de la festa, aprofiteu aquests dies, que hi ha moltes activitats. I també dir, Sant Miquel, també ens recordem de tu. El dia 28, segurament els miquelets, popets i terrossos faran honor i farà moltes activitats per recordar-se de tu. Segurament tenen bastants sorpreses guardades i que podreu gaudir. I així, res més, que tingueu una bona festa major de Segur i esperem als visitants l'any que ve i als veïns de Segur, doncs, tot l'any. Gràcies.